Jordi Junyent Tresserra, un jove pilot de bici extrem de Vià, va aconseguir fa uns dies la primera posició del 19è Premi Roc Xoc, que es va celebrar a Sant Andreu de la Barca, de la categoria sub-23. El jove pilot va ser desè a la general, per darrere dels pilots més experimentats de la categoria que competeixen pel campionat europeu. Fet que demostra les altíssimes prestacions i qualitats del jove pilot avianès. Avui Televisió del Berguedà n'emet un resum.